Sí, les he seguit per televisió. Doncs sí, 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 una miqueta sí que les he seguides, perquè bueno, suposo que fan tanta propaganda i els Estats Units és una cosa que, no sé, ens admirillem o critiquem, o, però sí, sí, que vaig mirar-ho molt. Sí, bueno, un poco per la tele. Sí, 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 seguit, sí. Doncs que tenen una transcendència internacional evident i que estem una mica tots tristos, bueno, tots no, però la majoria dels demòcrates estem tristos perquè ha pujat al govern un personatge que més aviat és un pallasso, que no un polític, no té res de polític, de fet. Aquest home, vés a saber com té el cap. Jo el que vull és que arreglin lo d'aquí. Bueno, a lo mejor hace cosa buena, a lo mejor como no puede hacer nada, ¿no? Como dicen todos, porque de política este hombre me parece que, por lo que he escuchado, no tiene nada. Bueno, a veure, és una cosa que ningú s'esperava, però al final ha sigut el que ha de ser, perquè la Hillary no tenia, no? No tenia moltes papeletes per guanyar, l'altre candidat tampoc és que fos molt bo, però bueno, entre els dos dolents que hi havia, la gent ha volgut que fos ell i no? Ha guanyat al final Donald Trump. Doncs pot afectar Catalunya també, sobretot, doncs perquè no deixa de ser un de les persones més importants del món, estarà en l'equip directiu del món, juntament amb l'anglesa, la Theresa May, el Putin, el xinès, i són uns personatges tots ells molt sinistres que estaran al front del món. Jo crec que aquestes coses a tothom ens pot afectar, però bueno, ja veurem. No, jo crec que no, eh? Jo crec que a partir d'això, este hombre és otra història al que podem comparar el d'aquí. Bueno, tenen moltes polítiques antisistema, polítiques molt estranyes, perquè a vegades és més de dretes, és més d'esquerres, que si vol fer un mur amb la... No? Però ell és un economista i té moltes empreses. La veritat és que no sé què podia fer. És que, de fet, són tan influents en el món del diner, diguéssim, que segur que sí que deu, en algun sector li deu perjudicar, suposo.